En aquest vídeo que he titulat Paraules amb R i T finals, us vull explicar allò que trobareu també en el llibre de català a la pàgina 126 i 127. Mireu, algunes vegades, en algunes paraules, aquesta R i aquesta T, quan estan al final de la paraula, no sonen, li diem que són lletres mudes. Però això no passa en totes les ocasions. Diu aquí que la majoria de parlants catalans no pronuncien la R ni la T al final d'algunes paraules. Per què la majoria de parlants catalans? Perquè sí que és veritat que algunes persones parlen català i aquesta R i aquesta T al final de la paraula sí que sona, sí? Però no és el nostre cas en la majoria de situacions. Fixeu-vos en aquestes paraules. A la paraula dinar escrivim la R perquè si no seria una falta d'ortografia, però realment diem dinar i la R no sona. I això també ens pot passar en paraules com sortir, paraules com cantant, important, sí, important, la T aquesta del final no sona, alt, etc. Quan pot passar això? Això pot passar en diferents casos. En el primer cas, en els verbs en infinitiu que acaben amb R. Si us en recordeu, els verbs en infinitiu són aquells que els podem trobar en el diccionari. En el diccionari sempre els trobem escrits en infinitiu. En els verbs en infinitiu que acaben amb R, aquesta R acostuma a no sonar. És el cas de ballar, de córrer o de decidir. Aquesta R no està sonant en cap d'aquests casos quan jo ho he pronunciat. Quan més? Doncs en els noms d'oficis que acaben amb OR o ER, com és el cas de pintor, de fuster o de carnisser. Aquesta R, quan jo la pronuncio, no sona. Això no vol dir que hi hagi persones que parlin català que sí que la facin sonar. És en determinades zones, sí? En determinades zones on hi ha alguns parlants, algunes persones que parlen català, on sí que aquesta R sona, però no és el nostre cas en la majoria de vegades. Quan més pot passar? En algunes paraules acabades amb vocal més R. Si la paraula acaba amb una vocal més una R, en algunes vegades, en algunes ocasions, no sona. Fixeu-vos en la paraula ahir, o la paraula mentider, o la paraula aspirador. I una altra ocasió, en algunes paraules acabades amb NT o LT. En aquests casos o sona molt poc o no sona. És el cas d'elefant. Aquí elefant, la N sí que sona, però la T o no sona o gairebé no sona. Alt, molt o sant. Ara bé, fixeu-vos en aquestes dues paraules que us posaré ara aquí. Les paraules quan i quan. Clar, fixeu-vos que jo les he pronunciat, però la T no ha sonat. Llavors, com podem diferenciar una paraula de l'altra? Doncs mireu, la primera, sense T, la fem servir quan parlem d'un moment, quan parlem del temps de les hores, I diu, en castellà escriuríem cuando. Això és un truc per saber quan escric aquesta paraula amb T o sense T. Doncs és un petit truc que potser ens pot ajudar. Si traduïm la frase al castellà i aquest quan es converteix en un cuando, amb D, sabrem que és sense T. Fixeu-vos. Quan podrem anar a l'escola? Aquesta paraula no porta T, perquè es refereix al temps, sí? En quin moment. Si ho traduíssim al castellà, ¿cuándo podremos ir al colegio? ¿Cuándo podremos ir a l'escola? Aquest cuándo porta D. Per tant, si ho traduïm, en català va sense T. O, per exemple, quan arribis a casa estén la roba. Cuando llegues a casa, sí? Aquest cuando va amb D en castellà. Per tant, en català sense T. Això, la primera paraula, sense T. I quan ens referim a aquesta paraula amb T? Doncs diu aquí. Fem servir quan per parlar d'una quantitat. A més, la paraula quantitat ja ens dona una pista. Quantitat. Petit truc. En castellà escriuríem cuanto amb T. Mireu aquests exemples. Quan val això? En castellà diríem ¿cuánto vale esto? Aneu amb compte perquè quan escrivim cuánto en una pregunta en castellà hi posem accent, ¿Cuánto cuesta esto? Vale. Si en castellà fem servir cuánto, en català serà quan amb T. És un petit truc que ens pot ajudar. Quan es refereix a una quantitat. Quan val això? Quants diners val això? O, per exemple, quant temps fa que no et veig? Algú pot pensar, però això s'està referint a un moment, no? A un temps. Però en el fons el que ens està dient aquí és quanta quantitat de temps fa que no et veig,
És a dir, quant de temps? Doncs 1 mes, 2 mesos, 3 setmanes, 2 dies... Quanta quantitat? I com que es refereix a quantitat, ho escrivim amb T. Quant de temps fa que no et veig? Quant temps? Quanta quantitat? Sí, en castellà diríem ¿cuánto tiempo hace que no te veo? ¿Cuánto? Amb T. És un petit truc que ens pot ajudar, sobretot a diferenciar aquestes paraules que quan les diem, com que aquesta T és muda, no podem diferenciar-les, només escoltar-les. Per tant, quan les hem d'escriure, hem de pensar molt en això. Si ens referim a quant de quantitat o ens referim a quant de temps. Sí? Mireu, això que us he explicat aquí també ho trobareu a les pàgines 126 i 127 del llibre de català i us pot ajudar a entendre millor els exercicis que haureu de fer. De totes maneres, recordeu que també haureu de copiar els requadres que trobareu en aquestes pàgines, perquè us serveixi per refrescar tot això que jo acabo d'explicar i el que llegireu aquí.